Amb llàgrimes als ulls, Tolowei ens confirma la notícia de Zuella i Ucapeu no es podrà celebrar enguany perquè no disposen dels doblers necessaris. Després de 42 anys de celebració ininterrompuda, enguany la proximitat de la cita i la falta de mitjans econòmics fan que no es pugui organitzar en seguretat. Veia que faltaven 4 setmanes i Zuella i Ucapeu 3 mesos antes, havia d'estar tot arreglat. Tolowei recorda els marxaires il·lustres que ha tingut la festa al llarg dels anys. Una cosa que va començar sense voler, que mai mos pensàvem que el rei i la reina se presentassin un guet de lluny a peu, que mai mos pensàvem que l'Ajuntament posés plaça guet, cosa que jo estic molt content. Vàrem fer companyeros i vàrem fer sobretot país. El Consell de Mallorca ha assegurat que l'any que ve donarà suport a la festa, però que enguany s'han vist vençuts pels plaços. Pels temps que han tingut de resposta, nosaltres vàrem oferir una col·laboració de 18.000 euros per part de la institució del Consell de Mallorca, no ha estat suficient com per cobrir tota l'activitat. Tot per garantir la continuïtat d'una festa amb 42 anys d'història.